Aquest diumenge s'ha celebrat la Festa del Treball amb mobilitzacions a tota Europa. A banda de les reivindicacions laborals, a Catalunya i a Espanya, la jornada ha estat marcada per un clima preelectoral amb la imminent convocatòria d'eleccions generals. En parlem avui amb representants dels dos sindicats majoritaris, Josep Sant Cristòfol, de la UGT, i Sergi Martínez, de Comissions Obreres. Comencem. Sergi, Josep, què tal, com esteu? Hola, què tal? Hola, Pico. què tal? El, el Sergi, que és secretari de Socioeconomia i Acció Territorial de Comissions Obreres de la Occidental, Catalunya Central, uh -huh. i el Josep Sant Cristòfol, secretari general de la UGT al Vallès Occidental i des de, fa, des de fa ni un mes també secretari de la Regió Metropolitana escollit en el, en el 15è Congrés que es va fer aquí a Terrassa fa uns dies. Josep, moltes, molta feina, no?, pel que veig? Home, de moment bastanta, però de moment ho vaig, vaig capejant com puc. Però aquí, vaja, cap aquí cap allà. Cap aquí i cap allà, o ja sigui, molta carretera. Vinga, comencem. Eh, ens situem ahir diumenge, jornada del Dia del Treball, en aquest cas festiu, coincidint amb, amb diumenge, mobilitzacions a molts llocs d'Europa, Barcelona també. Vall xifres, com sempre, segons uns 9.000, segons altres 60. Eh, quina valoració en feu de, de la jornada d'ahir? Que vulgui, qui dispara? A veure, a veure jo, jo penso que els primers de maig, mira, tots són tots són iguals i tots són diferents, no? perquè cada primer de maig està rodejat de conjuntures que són, que són absolutament diferents. No? I ja portem uns quants anys que realment la conjuntura que, que envolta el primer de maig és d'una crisi molt profunda no? I, i que se'n van introduint variables. No? Cada, cada any es van introduint noves variables, es van introduint noves, noves eh, situacions eh, socials. Per tant, nosaltres, eh, és una mobilització que ja és la tradicional, està fora una mica de, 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 del que són les mobilitzacions puntuals dels centres de treball o les generals que hi pot haver pels, pels diferents sectors i pels diferents, i pels diferents eh, situacions que en determinats moments es donen. I bueno, nosaltres estem satisfets de que, de que la mobilització, malgrat una mica tota la... la, la la situació que hi ha contrària i tot el que plou i va plovent, etc etc. doncs ens satisfà que hi hagi milers de persones que segueixin sortint al carrer el primer de maig i segueixin prenent la, la, la commemoració de, de, de l'aniversari com, com, un, com una jornada de lluita. No? Sergi, si mirem, si mirem els titulars de la premsa d'avui, el titular que surt a tot arreu és vaga general, si no s'anul·la si no la reforma laboral, no? És una mica aquest el missatge que, que es volia donar des dels sindicats? Si sí, davant d'un context tradicional de la defensiva que hem tingut durant tots aquests últims eh, primers de maig, en el qual la crisi eh, econòmica eh, ens feia eh, adoptar una posició defensiva, ara amb una, una situació de um, suposada i, i i en certa manera eh, evidenciada per, per les dades de crisi de superació d'aquesta crisi econòmica, el que volem els sindicats i els treballadors i treballadores del país és que aquesta crisi o aquesta aquesta possibilitat de que els, els beneficis econòmics eh, no només arribin a les grans empreses i que, i que es arribin cap a les famílies i els treballadors i treballadors, del, treballadors i treballadores del país. el que voldríem és que eh, donar el pas a l'ofensiva i, i evidenciar que nosaltres com a, com a sindicat i, i com a treballadors i treballadores, el que volem és que eh, potenciar de nou eh, una situació de, de salarial a eh, eh, a l'ofensiva, d'acord? que les que les condicions econòmiques eh i, i salarials eh les, les tinguem de nou de tornada abans com les que teníem abans de la crisi i que no i que la reforma laboral evidentment juntament amb la negociació col·lectiva siguin els pilars bàsics per eh, per sortir-ne eh, dignament com a treballadors d'aquest país. Eh, el d'ahir era un acte focalitzat molt sobretot a les grans ciutats, però a nivell local de cara a les properes setmanes, estem per exigir tota aquesta, aquesta eliminació de la reforma laboral, hi haurà mobilitzacions a nivell més, més de carrer, més a nivell més local, més comarcal, per part d'algun dels dos sindicats? Home, a veure, de primera depèn també una mica de totes les problemàtiques que hi han que en aquests moments s'estan ajuntant, no? De, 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 diferents centres de treball. Però després hi ha una qüestió que, que és fonamental, que vull dir, afrontarem una, una, unes segones eleccions amb un, amb un plaç molt curt de temps, una cosa de eleccions generals, una cosa que és inèdita, que no s'havia donat mai des de, des de l'any 78, no? des, de la, des, de la, des de la Constitució. No? Eh, amb la qual cosa eh, nosaltres, eh, dintre d'aquesta estratègia ja de, de, de passar l'ofensiva, tampoc es descarta que hi hagi mobilitzacions eh, abans de les eleccions en la línia aquesta, eh, en la línia d'escalfar motors i començar a demanar que realment ja hi veu compromís ferm de que hi ha una sèrie de línies vermelles que no, que, no, que no podem passar i sobretot cridar a la classe treballadora que va votar, que va no. votar perquè és clar des, de, des de àmbits diguem-ne molt propers a lo que el que en diem les dretes o el que són l'IBex 35 o el que són OP, el que són ciutadans, etc etc sí que van llançant una mica un missatge que una altra vegada eleccions, que vaia rotllo, que han sigut incapaços, que no sé què, i això fa més mella amb la classe treballadora que no amb la classe, diguem-ne, benestant, que aquests hi aniran tots. Mm. O sigui, aquests hi tornaran a anar tots amb massa. I el problema és aquest, nosaltres. El que farem és, és intentar mobilitzar la gent perquè vagin a votar. És igual, però opcions que realment vulguin la eh, derogació de la reforma laboral com a, com a punt bàsic i fonamental. O sigui que fareu com a campanya electoral, evidentment sense mullar-vos per ningú en concret, però sí que us implicarà d'alguna manera una campanya que no és una cosa que no ja normalment viatges. feu. Sí. Normalment sí. no ja ho feu. No. No. una campanya no... no nosaltres no. penso que no hem de dir o no hem de suggerir que quin partit has de votar. El que hem de suggerir és quins programes que porten aquests partits són uh, potencialment favorables a la classe treballadora. I són aquests partits que, uh, que, que promoguin una derogació de la reforma laboral de la 2010 a 2012 i una potenciació de la negociació com a la col·lectiva com a mitjà de garantia d'una relació laboral eh, equilibrada, que no és la que tenim en aquests moments. Llavors, eh, la nostra posició és vot massiu el, el 26 de, de juny. Però entenc que serà un vot, un vot però serà un, una campanya activa, serà, serà un posicionament actiu i públic. Sí, no, no allò de, no allò de no és... si m'ho pregunten no, farem. No, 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 allò de, no, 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 no serà un posicionament passiu. No serà un posicionament actiu perquè en aquests moments nosaltres necessitem que hi hagi posicionaments actius. Vull dir, ja no podem anar marejant la perdiu. O sigui, de dir, sí, bueno, voteu opcions d'esquerra, voteu opcions de no sé què, no, no. Si d'algú ha servit aquest període en què no han arribat a cap acord, ha sigut per realment saber on estan situats tots. Mm. I, I això ja no, ja no podem alegar ignorància. Ara. La, la darrera vaga general que va haver-hi a l'Estat, de fet va ser aquella, em sembla que va ser aquella compartida amb, amb cinc països més d'Europa, aquella mm. convocada per la Confederació de, de sindicats. Sí. Em sembla que allà n'hi havia un altre al març. De, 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 sí, hi va haver març i al novembre. Ha, ha servit d'alguna cosa aquesta, última mobilització més massiva, més, més, més europea? Va servir d'alguna cosa? A veure, aquí... Perdona, Sergi. És que aquí hi ha... Aquí xoquem amb, amb estratègies sindicals que són molt delicades. Perquè un sempre diu si ha servit d'alguna la mobilització. La mobilització sempre serveix per conscienciar, això d'entrada perquè la gent tingui una consciència d'alguna cosa. Si més no, almenys serveix per això. Si després aconsegueixes eh, valors que buscaves dintre de la mobilització, escolta'm, perfecte. Quines característiques té no solament la mobilització aquella que hi va haver i la de març, etc., sinó les que hi va haver a la resta d'Europa de, de, i les que hi va haver en els països individualment, sigui Portugal, sigui Grècia, sigui la propi Itàlia, etc. Què va tenir? va tenir que era com eh, aquest establishment que estava molt enfortit, eh, neoliberal, que estava molt enganxat en el poder, les tenia com si fos descomptades. O sigui, sabia que hi hauria aquelles vagues i per tant ja tenia un búnquer realment preparat perquè sabia que la gent no s'assumiria això sense res. Ara bé, l'estratègia és, una, anem a la grega i convoquem amb un plaç de dos anys 15 vagues generals i, a, i acaba, com està a Grècia en aquests moments, desfeta completament sense cap mena d'organització de la pròpia classe treballadora. Està fosa, totalment fosa en aquest sentit, o regulem una mica quan és el moment oportú i quan eh, podem fer realment, entre cometes, més mal amb la mobilització. I aquí és quan nosaltres ara estem considerant que en aquests moments podrien ser els moments en què podríem fer forat i podríem fer mal. I per tant podríem arribar a aconseguir no solament la conscienciació, sinó la segona part, que bé, que és el fet de poder assolir els, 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 els motius pels quals anem aquesta mobilització. Si sí, pensem que els tempos són molt importants a, en el convocatòria de vaga. O sigui, la vaga, si es convoca, s'ha de fer bé i s'ha de fer per guanyar-la. com deia el Josep, Ferne fer-ne vagues com el que fa un acte lúdic i festiu, doncs això fa molt mal a l'organització dels treballadors i treballadores. Ah, fa setmanes i mesos ja que sentim la recuperació econòmica, que ja s'està ja veient tot, des dels sindicats realment veieu que hi ha aquesta sortida del túnel o des del punt de vista sindical encara es veu lluny aquesta recuperació? No, a veure, eh, des dels sindicats el que veiem són dues qüestions diferents. Una és una qüestió que són dades macroeconòmiques, que tenen la importància que tenen. Molts diuen que quan la macroeconomia va bé, al cap d'un temps, es a, a baix, a la, la infraeconomia o la, la microeconomia, nosaltres l'únic que veiem és una cosa molt, molt clara. Aquest país no es crea ocupació, no s'està creant nova ocupació, sinó que s'esquartera la que hi ha. O sigui, els contractes que han sortit, que eren contractes a temps complet de 40 hores setmanals, per dir la xifra que normalment tothom entén, s'han convertit en dos contractes, un de 20 hores, un altre de 15 hores, i han desaparegut 5 hores. Perquè el més curiós del cas és que en aquest país s'han treballat milions d'hores menys que l'any passat. I representa que s'ha creat ocupació. Una cosa no lliga amb l'altra. Ara, per veure les hores que s'han treballat al país, has d'anar als pressupostos generals de l'Estat i has d'anar a la, no sé què, general comptable i has d'anar amb una cosa que eh, t'has d'estar com a mínim un dia buscant. Però al final ho trobes, perquè clar, són dades que, que necessiten i que hi han de ser. I resulta que les hores treballades a aquest país són milions menys. Cada any han baixant. Des del mes de, de, de l'any 2011 han anat baixant. Han anat baixant. Per tant, en aquests moments eh uh, al 2014 Espanya ha treballat menys hores que el 2011 o que el 2012. Menys. Sí, sí. Bueno, aquesta, aquesta situació de de millora econòmica, com comentava, no s'està traduint en el en la classe treballadora, i això el que implica és uh, un 12% de persones uh, ara mateix que estan treballant i que i que són pobres. Un uh -huh. 26% de persones a Catalunya que també estan sota el lindar de, de la pobresa una sèrie de, de situacions paradoxals que, que les persones que ho estan vivint mh, quan escolten aquestes dades macroeconòmiques deuen dir aquesta gent està prenent el pèl mm. perquè no, no s'entén com tenen, tenen aquesta eh, poca, per dir-ho així, vergonya d'evidenciar de, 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 de unes dades que a nosaltres no ens estan afectant. Què, situem? Pues, eh, mentre dura aquesta situació, una renda garantida de ciutadania que, que aquestes persones tinguin una protecció mentre dura una protecció a, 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 a subsidiària mentre dura aquesta situació, uh, un salari mínim de professional que puja 1.000 euros per evitar uh, que, que serveixi com a referència en la negociació col·lectiva per uns salaris dignes que els permeti sortir de la pobresa. O sigui, fins que, no, fins que el, el, els, els salaris siguin dignes i tinguem una oportunitat i tinguem la, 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 la possibilitat de sortir d'una situació de, de de pobresa salarial, no, la gent no notarà aquesta, aquesta suposada millora econòmica. Uh, parlem de l'atur, dades de, de març, les d'abril estan al caure, les, de la, les del comarca ens situem <coughs> més o menys en els 66.000 aturats, lluny dels 33, evidentment molt lluny, dels, el doble del, dels 33.000 de l'any 2007, però si comparem amb fa 3 anys ha baixat un 25% amb els 88.000 de, de l'any 2013, uh, Anem pel, pel bon camí, s'està realment recuperant l'atur o veieu que el ritme encara no... No, a veure, falta? La recuperació d'això s'està organitzant una mica amb el, que jo, amb, el que, amb el que abans et deia, no? o sigui, amb uns contractes que són eh, molt precaris, o sigui, hi ha un tant per cent de contractes inferiors a una setmana que és escandalós, o sigui, és el major de tota Europa, una, una cosa que és absolutament bàrbara i no som l'únic país turístic, perquè a vegades sempre surten amb la conya del turisme, però, escolta, no som l'únic país turístic d'Europa, per la mort de Déu, i no passa a molts de més països turístics. Per tant, aquí passa alguna cosa estranya perquè un tant per cent de molts contractes són de menys d'una setmana, quan tu abaixes a l'atur un tant per cent, un 2 o un 3 per cent, de cop i volta en un mes, tu mires la quantitat de milers, estic parlant de milers i milers de contractes que s'han hagut de fer per baixar aquell 2 per cent. Això ja t'és indicatiu de que realment hi ha una situació de precarietat absolutament descontrolada. O sigui, ja potser la, la, la paraula clara és que ja és d'un descontrol eh, total. No? Aleshores, <coughs> el fet aquest de que s'estigui creant això s'està creant realment una cosa que en qualsevol moment pot caure o sigui, no es crea diguem-ne, eh, o sigui, no s'està baixant el nivell de l'atur amb, una, amb una base estructural, sinó que s'està eh, creant amb una base absolutament movible i que en qualsevol moment pot ensorrar-se i llavors pot ensorrar-se i aquest eh, 5%, aquest 6% que es representa que hem baixat a l'atur o podem tornar a pujar multiplicat per dos, amb un plaç de, de dos o tres mesos, amb, una, amb, un, amb un cert moviment que hi hagi del mercat. Aquest és el problema. Si sí, no sé, un exemple així molt gràfic i molt simple és si abans una persona treballava 8 hores, ara tenim dos que treballen 4 hores cadascuna i a més, si la, si la primera persona tenia un salari de 1.000 euros fa... 5 o 6 anys, doncs ara entre els dos no, no arriba ni, ni als 800. I però, però les llistes sortirà que s'ha duplicat sí, l'ocupació. Sí, bueno, la gent que s'ho no. vulgui creure s'ho no. pot ah. creure, però el, persona, les persones que ho estan vivint, no, ja, ja, o sigui, ja que, si, no, que no és així. Un, una curiositat només. A, Terrassa i Sabadell, dues ciutats gairebé fotocopiades, per entendre'ns, pel, pel, perfil de socioeconòmic de la ciutat, el nombre d'habitants, etc. Per què la taxa de d'atur de Terrassa sempre és un gairebé dos punts per sobre de Sabadell? Hi, hi ha, hi que s'ha fet diferent? No, jo crec que això ja ve una mica del sector de la construcció, que era precisament aquests punts més forts, entre cometes, que la de Sabadell. O sigui, no crec que la diferenciació estigui gaire més, més lluny. Sí que tenen una, una certa semblança, potser Sabadell eh, té un component una mica més industrial, perquè és una mica té el que envolta Sabadell és un, és una, és un, que és tota una sèrie de polígons molt industrialitzats, de Santa Perpètua, de Polinyà, de, de, de Palau, etc., que estan al voltant propi de Barberà, propi de Sabadell. Eh, Terrassa té més un, un, un voltant més de servei eh, privat, però crec que el factor diferencial de Terrassa respecte a Sabadell en aquest sentit era el pes de la construcció, era el pes que tenia, que, que Terrassa era un, era, estava bueno, molt, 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 molt bèstia, era Terrassa molt. I, i tot i així s'ha anat reduint, hi ha hagut un esforç aquí a Terrassa important pel tema de l'ocupació i vulguis o no s'està notant perquè s'està baixant una mica aquest diferencial, perquè aquest diferencial era per sobre, eh, de dos punts respecte a Sabadell. Sí, sí. Era bastant mm -hmm. més que Sabadell el diferencial de la construcció. I en canvi en aquests moments hi ha un dos punts només més que Sabadell, amb la qual cosa s'està baixant bastant. Això. El Terrassa està fent un esforç important en aquest sentit. Uh, parlem d'empreses de la comarca, Us posem dos exemples recents, Delphi i la, i la mina, la mina d'aigües. En el cas de Delphi aquest aquest pla de reindustrialització, que sembla que no, no acaba, no acaba d'arribar amb això, ens en sortirem? Com ho veieu? És, una, és un pedaç a una situació de, de, de localització per, per maximitzar, per maximitzar els, els beneficis, que és molt, molt tòpica i molt típica a la comarca des de, de, de l'inici de la crisi. a um, les persones que, que puguin sortir amb un plan de, un plans de pensió o un pla de, de compensació i d'acomiadament amb més dels menys dels dies que marca la llei en aquest moment, bueno, doncs ja dic, eh, tot, segurament totes les persones que estan implicades la plantilla de, de Delphi voldrien continuar, eh, continuar amb l'ocupació. Què passa? Que davant d'una posició de l'empresa de total negativa a, a dialogar i el que, el que van, van directes és el, el tancament difícil, difícil la, la negociació amb la, amb la representació legal dels treballadors i treballadores. Per tant, bueno, és un mal menor, sí. però no és, no és l'ideal, evidentment. Si volem una, una comarca industrial i amb que creï ocupació de qualitat, que es permeti tenir uns salaris dignes, que permeti eh, donar uns serveis, eh, uns serveis eh, que, que, que siguin compatibles amb aquests salaris, doncs difícilment tancant empreses eh, industrials eh, ho podem fer. I amb, el servei, i amb serveis només, malauradament, no, no, no és suficient. Sabeu quantes empreses s'han deslocalitzat des de la crisi? Teniu més o menys... Home, grosses, no menys de 10, eh? Estem parlant d'empreses que tenen un cert... I hi ha hagut certes deslocalitzacions que, per exemple, en alguna empresa ha estat d'un 80%, més s'ha deixat un 20% aquí i el 80% s'ha deslocalitzat. I no et surt a l'estadística com una empresa deslocalitzada, sinó que et surt com una empresa que ha fet un expedient de regulació. El típic ja està, i ja et surt amb aquesta estadística, no et surt amb la columna de les deslocalitzades. Però al final aquell expedient de regulació ha estat carregant el 80% de la plantilla i línies de producció, per tant, i ha ja estat deslocalitzada cap a Polònia o cap a algun d'aquests països així de l'est. Llavors, amb això n'hi ha hagut bastantes, i bastants llocs de treball perduts. I a més de qualitat, que el problema és que són llocs de treball d'indústria i de qualitat, com són els de Delphi. I en el cas d'aquí a Terrassa, la setmana passada veiem aquesta protesta dels treballadors uh -huh. de, de mina d'aigües de Terrassa per, per exigir o per demanar que se'ls mantingui lloc de treball passi el que passi amb el, amb el servei. Sembla que aquesta mena d'acord, no? que, que sí que es garanteix que, que es continuaran els jocs de treball. I confieu en, que, en aquesta paraula donada? Sí, nosaltres el que, que situava més el compromís de, del, del qui pot fer-ho, que és, el, que és el, el, el govern de torn, de, del, del ple, una, una proposta de resolució en la que s'evidenciava, es, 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 es situava el compromís de, del, del ple en mantenir els, les condicions laborals i els llocs de treball de, de la mina, dels treballadors de la plantilla de la mina, siguin quin sigui la, la el, model, el model que es escolli al final, perquè el model escollirà, en, en principi es va comprometre a l'Ajuntament en la consulta, que, sigui, que serà vinculant, i en aquest model que es determini Uh, el, que, el que ha de donar garanties a l'Ajuntament és de, de manteniment dels llocs de treball. I en, i en aquest acord estem, evidentment. Ens queden cinc minutets. Que agilitzarem una miqueta el, el tema. Uh, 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 l'estat segurament és dels llocs on, on estem més hores a, a la feina. perquè la productivitat és tan baixa? Què, què ens passa? On? Uh, a l'estat espanyol. espanyol. A mitjana, La productivitat és baixa en relació als respiros europeus, tot i que la mitjana la gent ja està més hores a, a, bueno, a la feina. és el problema perquè molt, molt, molt escuatament. Aquí encara tenim un empresariat, bàsicament un empresariat, que no ha fet el salt qualitatiu aquest europeu. O sigui, ens acusen els sindicats que encara, ells ens acusen de que som encara antics i encara estem amb vaguades i coses estranyes d'aquestes. Però és que realment l'empresariat d'aquest país, i aquest país es eh, relaciona productivitat amb estar rato la feina. I això és absolutament fals. I això ja s'ha demostrat en molts, en moltes, eh, molts països del món i en moltes eh, societats que estan bastant més avançades que nosaltres industrialment parlant i econòmicament parlant. I aquesta relació no hi és. O sigui, la productivitat no està en que tu passis més hores, al contrari, et baixa. Al contrari, et baixa. Perquè llavors les divisions que fan pel càlcul de la productivitat et puja un factor que, que, que et fa reduir el, el, el coeficient de, de productivitat en aquest país realment faria falta un canvi en la mentalitat empresarial, eh, com l'aigua que bevem, ara que parlaves de, de l'aigua, com l'aigua que bevem. No, no, no? ho, dic, ho dic en sèrio perquè realment encara et trobes eh, amb, amb, empresaris i amb directors de recursos humans i amb, que encara tenen unes, unes uh, injectades una mena de, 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 de suero estranyíssim, estranyíssim que encara uh, si tu no estàs 12, si no estàs 14 hores a la fàbrica, si no t'hi passes com aquell qui diu la vida en allà, no, no ets productiu. No. Escolta'm, ni siquiera fas més producció. Però eh, de, des de Catalunya s'està fent aquesta, aquesta iniciativa de l'Agilitat Popular per, per implantar la reforma horària i acostar-nos justament a aquests, aquests horaris més, més europeus. Eh, si això es tira endavant, bueno, dues coses. Primera, creieu que realment es pot aplicar, canviar la mentalitat de la gent, canviar els horaris? I segona, si això realment s'acaba fent el termini de, de dos tres anys que tenen fixat, si això creu que realment millorarà la productivitat de la, de la gent. Personalment, no? i com, a, com has indicat, el, la qüestió és la conciliació laboral que, i personal que hem de, que hem d'assolir entre, entre els treballadors i, i l'empresa. Evidentment, més, més que, que siguin les persones les que ho vegin com a algo positiu, que segurament ho vegin perquè acabar a les 5 de la tarda no és el mateix que acabar a les 8, el que l'empresariat, a ho ha d'assumir realment és l'empresariat, que ha de veure que, que, les, que les hores presencials a l'empresa no són les que donen més productivitat. Inver, inversió en mitjans de producció, més moderns, i uh, Mentre això no passi, els treballadors i treballadores pues, uh, faran, els que, faran els horaris que els, marqui, que els hi marqui la seva jornada i el seu, i el seva, i el seu calendari. Si han d'estar, com passa ara moltes vegades, al migdia, dues o tres hores perdudes, entre cometes, descansant o menjant, que dius... És una, és un, és un, és un, és una jornada, molt, aquesta sí que és antiga, Uh, de, de, fa, de, fa, eh, de fa molts Home, anys. Home, eh, és un país esperpèntic, perquè aquest canvi d'horari és un canvi que va inventar Franco mm. perquè acostar-se a l'horari de, de Bé, tenia... no, no em referia al, a l'horari, al ah, fos, no? fos horari, eh? Doncs, em referia sí. el... al, el fet de, en lloc de dinar a les dues o a les tres dinar a la una, de les sí, sí, horaris forma, de l'escola... És, és que forma part també, que és que va amb, va amb, el, amb el... O sigui, nosaltres hauríem de tenir l'horari que tenen d'Anglaterra, que a Anglaterra precisament aquests, aquests països tenen aquest altre costum perquè també l'horari és diferent, perquè també comença la llum molt més d'hora, etcètera, etcètera. No? Per tant, tot això forma un conjunt. I aleshores, eh, en aquest horari, jo crec que la gent s'hi acostumaria. El que passa que si no comences mai, sí que no s'acostumarà mai. Perquè, clar, si anem reflexionant i anem fent reflexions, sí i si canviem l'horari, i portem 5 anys dient-nos que Però des sí dels sindicats fareu algun paper actiu en aquest sentit d'intentar forçar aquest canvi de, de costums, d'horaris? De, és que pensem que el, és, és molt favorable a les famílies per poder conciliar, per poder acabar abans i tenir una tarda més llarga, que s'allargui més... No són favorables que hi hagi aquest Evident. canvi són favorables ara forçar, forçar a dir muntar una vaga general perquè camini l'any, no si tu dius alguna manifestació no ho sé uh, uh, abans heu parlat del, de les eleccions imminents de, de l'Estat, ja, ja, us heu, us heu posicionat, i dic, us dic que us mobilitzaríeu a favor de, de governs d'esquerres. anem a Catalunya, Estem, portem 4-5 mesos del, del nou govern, amb Carles Puigdemont al capdavant. Uh, dues coses molt ràpides. Heu notat algun, algun canvi en la manera de, de fer d'aquest govern nou i l'altre, si creu que si realment algun dia hi ha aquest nou estat, això pot solucionar alguns dels problemes laborals que tenim avui en dia. A veure, hi ha hagut algun canvi més que de, més que de fons de tarannà amb aquest govern, perquè no admetre també seria a vegades no admetre les coses de tal com són i vull dir tirar. Ara, ja segueix havent-hi un fons eh, polític amb el qual nosaltres no hi estem substancialment d'acord, no? Eh, hi va haver aquesta mena de pacte amb, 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 amb de legislatura amb la CUP, algunes de les coses són ara compromisos amb la CUP, com per exemple el tema de l'Hospital General i el tema... De... Això és un compromís amb la CUP, no és que el conseller s'ho hagi tret a la butxaca i diu, avui retorno tot això, sinó que hi va haver un compromís amb la CUP, que la CUP sembla que passi de puntetes per aquí, mm -hmm. perquè com que hi ha un conflicte, doncs, diuen, que s'ho tingui neta, no?, però és veritat, vull dir, això és així. Per tant, jo no sé si en un nou estat hi hauria una situació o n'hi hauria una altra. El que sí que sé és que a Catalunya hi va haver unes eleccions, unes eleccions que es van convertir en plebiscitàries, que, com va dir precisament els de la CUP la mateixa nit, eh, s'han guanyat les eleccions a les forces que apostaven per una declaració unilateral de la dependència, l'ha perdut el plebiscit. I això és així. Per tant, això obliga també a que hi hagi molta diàleg i molta tranquil·litat en aquest sentit. Hem d'acabar, Sergi, algú... algú... els, fets, els fets són els que marquen si hi ha un canvi o no, i de moment els fets a, a, de pes no, no acaben de, de visualitzar-se. Escolteu, hem d'acabar, però de, us vaig dir una cosa, perquè si no, si no rebento. Uh, hem portat aquí Comissions Obreres i, i la UGT i heu estat d'acord amb tot, amb tot fet, coincidit amb, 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 amb tot. Alguna vegada hi haurà les plantejant els dos sindicats que unir-se amb un ara que tot es tendeix a unificar. unificar. Mm -hmm. pot ser, a veure, no deixa de ser una, una fita que tenen tots i que en un moment determinat i en moments històrics determinats hem estat molt a prop, molt, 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 molt a prop i en moments determinats ens hem allunyat una mica més i ens hem tornat a apropar Som com una mena d'acordeon I algun dia suposo que farem així i ens quedem així ja. però de moment hem estat fent així mm -hmm. la qüestió és que hi hagi una unitat en la en ah, sí. l'allò la, sindical, sindical i en l'acció sindical i això hi és sí. això hi és i això és primordial l'altre ja anirà venint per no propi naturalesa. Molt bé, nois, és que ens fan fora, marxem. Josep Sant Cristòfol, amb T, això precisem amb T, que sempre se te Josep Sant Cristòfol, secretari general de l'UGT del Vallès Occidental i també des de fa poc secretari de la Regió Metropolitana de Catalunya, UGT Catalunya, en Sergi Martínez, secretari de Socioeconomia i Acció Territorial de Comissions Obreres el Vallès Occidental i la Catalunya Central. Gràcies als dos i fins la propera. Molt bé, bueno, tema, gràcies a vosaltres. Vinga, adeu-siau. I amb vosaltres ens trobem la setmana que ve, just passada, a la Fira Modernista. Que tingueu bona setmana. Adeu-siau. One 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 two. One pence, one, two. One pence, one, two.